Hola, anem a instal·lar el programa per gestió de backups Duplicati a Windows per tal de poder gestionar els backups contra el nostre servidor de NextCloud. Aleshores, per instal·lar Duplicati, que serà el programa que utilitzarem, hem d'accedir a través d'un navegador a la pàgina de Duplicati, que és duplicati.com, tal qual. Des d'aquí descarreguem la versió Duplicati 2.0, triem el nostre sistema operatiu, en aquest cas un Windows de 64 bits, tenim diverses opcions, es descarrega el programa al nostre ordinador i aquí podem ja, quan estigui descarregat, podem obrir-lo directament aquí. Això obrirà el programa, que ens instal·larà, apareixerà aquí un instal·lador, direm a tot OK, acceptem la llicència, utilitzem tot el que sigui per defecte, ens demanarà permisos per instal·lar i instal·lem el programa a l'ordinador. Acabem. Aleshores, automàticament s'obrirà aquest programa. Aquest programa el que farà serà poder configurar des de Windows. En aquest cas, el programa el que fa és obrir-nos una pestanya del navegador del que tinguem per defecte i es connectarà amb el nostre ordinador i permetrà connectar-nos amb la nostra instal·lació de que tinguem de feta de NextCloud. En aquest cas, això és un backup que tenia fet abans. En principi, quan obrim la primera vegada, ens apareixerà així. Des d'aquí la configuració podem triar l'idioma, podem ficar una contrasenya, podem fer que s'executi al principi, quan obrim l'ordinador, perquè passi la còpia de seguretat. Bé, hi ha algunes opcions avançades més, una mica més complexes. Aleshores, des d'aquí el més senzill és crear una nova còpia de seguretat. Podem crear diverses còpies de seguretat. Imagineu-vos que voleu crear una còpia de seguretat de diverses carpetes per separat. Doncs es podria fer en diverses còpies de seguretat. En aquest cas anem a fer una còpia de seguretat d'una carpeta en concret. Des d'aquí, diguem, configurar nova còpia de seguretat, li donem a siguiente. Li donem el nom, per exemple, documents. Perquè vull fer una còpia de seguretat de documents. Aquí podem xifrar, que és la recomanació, perquè xifrat, si aquest document, aquesta còpia de seguretat, la pogués descarregar algú, doncs no la podria veure. Li podem ficar una frase de seguretat, que seria una contrasenya. Fiquem una contrasenya que sigui segura, ja és possible que sigui la mateixa. I podem fer siguiente. Aquí el navegador ens diu que no, que vull guardar una contrasenya, la vull guardar. Llavors, el primer que li diem és el destino de la còpia de seguretat. Què vol dir el destino? Que és a on volem que vagi a parar la còpia de seguretat. En aquest cas, nosaltres el que volem és sincronitzar-ho directament amb el nostre servidor de NextCloud. Llavors, per saber totes aquestes dades de servidor, puerto, ruta del servidor, el que fem és accedir al nostre NextCloud. En aquest cas anem a accedir a NextCloud Demo. Aquí s'hauria de posar doncs, una mica la versió de NextCloud que tinguem, el nostre compte de NextCloud. En aquest cas anem a accedir a una demo que tenim. I aquí doncs accediríem a una demo. En aquest cas tenim una demo nosaltres i accediríem a aquesta demo per crear una còpia de seguretat. Ara quan accedim aquí a la primera pantalla del NextCloud, podem afegir la part d'arxivos o de fitxers.
I des d'aquí hem d'accedir a la part d'ajustes, que és la part de l'esquerra. I aquí a dintre d'ajustes tenim una adreça que diu WebDAV. Aquesta és l'adreça que nosaltres volem copiar per afegir aquí. Aleshores aquí hem d'afegir el següent. Nombre del servidor. Aquí afegiríem el servidor sense l'HTTPS, perquè ja l'hem dit aquí dalt. I la ruta del servidor seria aquesta d'aquí. Seria tota aquesta part d'aquí, que és on volem que vagi. Aquí podem, si volem, en aquest cas, si veiem la ruta del servidor, si anem al Nextcloud, veurem que aquí tenim diverses carpetes. Podríem crear-ne una o utilitzar una de les que ja tinguem. En aquest cas, per exemple, podem utilitzar la de backup. Si en creéssim una, per exemple, duplicati, veurem que el sistema ens demanarà de crear-la al moment. Aquí hem de ficar el nostre nom d'usuari del Nextcloud i la contrasenya que tinguem. Fem una connexió de prova per saber si funciona correctament. Vale? Aleshores, en aquest cas, com que li he dit que creï una carpeta que és duplicat i que no existeix, ell el que farà és crear-la. Una vegada l'ha creat, me validarà que la connexió és correcta. D'acord? Hem de ficar la ruta, que en aquest cas seria tot això d'aquí, que això és el nom d'usuari, i després copiant des d'aquí, des de la part on fiqui WebDAV. La ruta concretament és això que posa aquí, a partir de la barra remote DAV files demo, en aquest cas. Cadascú tindrà el seu nom. Vale, ja hem connectat. Tenim una sèrie d'opcions avançades si volem més complexes. Vale, bueno, en principi aquí amb el que tenim per defecte funcionaria. Vale. I el següent pas que ens demana és els datos d'origen, és a dir, quina carpeta o quin fitxer vull copiar des de el meu ordinador, en aquest cas. Vale. Aquí tenim les carpetes normals. Podríem copiar tot l'ordinador, si volguéssim. Vale. Jo, en aquest cas, el que faríem serà, per exemple, anem a copiar mis documents i my pictures, que són mis imatges. Vale. Podríem afegir una ruta directament, és a dir, pues, la C. I aquí podríem ficar C dos puntos i ja està. Jo faria tota la C, sencera. Podríem afegir filtres, imagineu-vos que no vull excluir un arxiu que sigui de tipus PDF. Bueno, pues jo què sé. Es podrien ficar bastants filtres. Aquí anem a fer el més senzill, que és en aquest cas dos carpetes. Això és un filtro. O directament, no sé, pues, els arxivos del sistema no fan còpia. O arxivos ocultos tampoc. Això ja fa automàticament. Una vegada hem triat els datos d'origen, anem a planificar l'horari. Què fa el backup? El backup el que fa és treballar amb uns horaris que nosaltres li diem. Pots fer un backup un cop al dia, dos cops al dia, cinc cops al dia, de los lunes, miércoles y viernes, podem triar el que vulguem. Vale? En aquest cas, per exemple, puc fer que el dia se faci a partir de demà a la una del migdia. Vale? I que s'executi cada dia. Anem a deixar-ho així, per exemple, després veurem què podem forçar. Vale, aleshores, el que fa el sistema és, per no generar fitxers molt grans, perquè clar, si estem parlant d'un backups molt grans, això en principi no ens afecta a l'hora de restaurar, però sí a l'hora de veure com ho guarde, podem fer que ens parteixi el backup en diversos fitxers. Aleshores, seria l'estàndard, que seria fitxers de 50 megas. I després tenim la política de còpia de seguretat, de conservació. Què vol dir això? Si no li diem res, ell farà còpia de seguretat cada dia de forma il·limitada. Aleshores, clar, al final arribarà un moment que el nostre sistema quedarà col·lapsat perquè tindrem còpies de fa dos anys que no necessitem. Aquí el que recomanem sempre és o bé eliminar còpies
que tinguin més d'una sèrie de temps, per exemple 15 dies, ¿vale? O podríem eliminar número específic de còpies, pues cada 15 còpies me la elimines, per exemple, deixar-ho així. Cada 15 dies la de fa 16 la borrarà automàticament quan se faci la còpia de seguretat. I aquí tindríem més opcions avançades, més complexes. Tenim nombre de la còpia de seguretat, si volem donar-li un nom concret, límit de tamany de volúmenes, en casos que tinguem limitacions... Bueno, és bastant complex. I aquí realment tenim diversos nivells de treball. Enviar un correu, aquest és interessant, si voleu enviar un correu seria de ficar un servidor SMTP, es podria enviar un correu des d'aquí quan s'acabi la còpia de seguretat per avisar-nos de què s'ha fet. I a partir d'aquí guardaríem. Ja tenim la còpia de seguretat, podem crear-ne tantes com vulguem. Per exemple, una que es faci un cop al dia de tot i cada hora que es faci d'una carpeta en concret que és molt important. I jo cada hora la vull tindre per si cas. Bueno, podríem afegir. Això al final el que fa és ocupar espai a Nextcloud. Però bueno. D'acord? Aleshores, hem donat això avui a la 1 s'executaria. Si no li dic res, a la 1 s'executarà si tinc el Windows obert. Si la vull executar ara perquè el que vull és forçar-la, el que faig és executar ara. Aleshores, què fa això? Ha trobat 7 fitxeros i està pujant els fitxers al Nextcloud, en aquest cas. Vale. En principi no m'ha donat cap error, m'ho ha fet correcte i avui a la 1 es tornarà a fer. Vale, des d'aquí podem veure configuracions. Aquestes configuracions se poden exportar. Si tinguessis un altre ordinador similar i volguessis fer el mateix, es podrien fer coses més avançades, com per exemple sincronitzar dades, bases de dades, que és una cosa una mica més complexa normalment. Bueno, hi ha una sèrie de millores que permeten treballar amb diferents opcions. Hi ha coses que surten en anglès perquè no estan traduïdes, però bueno. Si anem aquí al meu Nextcloud i anem a la carpeta que m'ha creat, ara mateix no la veig perquè tenia la sessió oberta d'abans, actualitzo, i ara aquí m'haurà creat una carpeta anomenada Duplicati, que això ho ha fet el sistema automàticament. I aquí veurem que a dintre hi ha tres fitxers. Són els fitxers de la còpia de seguretat. Aquests fitxers són els que després el sistema necessitarà si volgués restaurar. Si hagués de restaurar una còpia de seguretat, des d'aquí podria fàcilment restaurar. O bé des d'un fitxer, o bé directament des d'una còpia de seguretat ja feta. És a dir, vull restaurar aquesta còpia de seguretat que m'has fet, me'n vaig aquí baix, faig siguiente, i des d'aquí restauro el que tinc. Imagina't que jo ara, per exemple, vaig obrir la carpeta d'imàgenes, imàgenes guardades, a veure si hi ha alguna cosa aquí, no tinc res, bueno, anem a imàgenes, i borro les dues carpetes. Les borro i m'he quedat en ample. Doncs, si jo ara restauro la carpeta de pictures, que és la d'imàgenes, me dirà, localització original, és a dir, vull que em fiquis allà on estava. Inclús podria fer elegir una ubicació. Imagineu-vos que tens coses a la ubicació original i no vols matxacar el que tens. Pots crear una carpeta nova i no, fes-m'ho recuperant el backup, però m'ho fiques en una altra carpeta i jo ja miraré el que és i el que no és. És una cosa que s'utilitza bastant. Així que podríem elegir una ubicació. En aquest cas vull restaurar la mateixa ubicació, que ho he borrat tot. Què vull fer amb el que trobi? Claro, he borrat dues coses en una carpeta i a l'altra les tinc. Doncs es guardar diferents versions com feia jo en el nombre d'arxiu. Això seria per dir, recupera-me-ho tot però no me borris el que tinc al mateix puesto. En aquest cas vull sobreescriure. Si hi ha una cosa que està de 3 dies, la sobreescriurà. Vale, i restaurar. En aquest cas, la opció més bàsica, més fàcil. Vale. Aquí ens diu que si volem pagar, perquè aquest programa és gratuït, és programari lliure, però es poden fer aportacions. D'acord? I diem OK. Què passarà amb aquesta carpeta que teníem que havíem borrat els documents? Les imatges, en aquest cas? Doncs que m'ha restaurat les dues carpetes. Si hi hagués hagut fitxers a dintre, doncs m'ho hagués restaurat tot. I això ho podem tancar des d'aquí, que el sistema quede obert
directament a aquí. Aquí és on realment tenim, si volem obrir-lo una altra vegada, volem pausar-lo perquè no volem que s'executi o volem marxar. Si tanquem d'aquí, el sistema el que farà serà no fer la còpia de seguretat. Quan reiniciem l'ordinador cada dia o en qualsevol moment, se tornarà a obrir automàticament el sistema. Però des d'aquí podríem aturar-lo si necessitem doncs, que no es faci la còpia de seguretat o pausar-la. Si la pausem, el programa no s'atura, però la còpia de seguretat programada no s'executaria. I així és com funciona el sistema de còpia de seguretat duplicati per fer còpies de seguretat a NextCloud.